Hola a tots, estic aquí amb Jordi Sabater, que és el guanyador de la primera regata d'avui del Campionat d'Europa aquí a Bèlgica. Hola Jordi. Hola, què tal? Com estàs? Bé. Com es posa al cos aquesta sensació de quedar primer ja el primer dia? Home, la pena és que s'han fet dues regates, a mi m'hagués agradat fer una només, ja fer primer i ja marxar cap a casa content, després a l'altra no anar gaire bé i ja et quedes entremig. Clar, molt cansat per això, en fer dues regates seguides? No, com la temperatura és molt bona, perquè no fa fred ni calor, no sé, ha passat molt amè, molt ràpid i el vent era maco, era un vent maco també. Per tant, no has trobat moltes complicacions de vent i de Bueno, mar? les corrents ha estat superdivertit, perquè amb una sortida era cap a un costat, després era cap a l'altre i les boies tens que apuntar amb una altra, tens que calcular la corrent i, bueno, en general molt divertit. És molt diferent el tipus de corrent, el de Catalunya, Molt de les diferent, costes? molt diferent. Tens que estar pendent contínuament perquè si ho calcules malament te'n passen 7 o 8 en un moment. Abans parlàvem amb Quim Esteve i deia que no havia trobat massa diferència avui, perquè dic que estava bastant calmat, el mar i tal. En canvi, tu creus que sí que... Sí, home, quan a mar no, el mar era molt normal, era molt similar al que tenim allà, però les corrents és un altre món. Amb una regata la corrent anava cap a un costat i l'altra anava cap a l'altre. Amb una el bordo ha sigut per terra, a l'altre ha sigut per dalt. Ha estat molt divertit. Val. I algun fet a destacar, tota la regata, alguna cosa que vulguis tu afegir, que t'hagi sorprès, que t'hagi... Sorprendre, bueno, com ja havíem estat a la Rossella o en un lloc d'aquests ja més o menys ja ha sigut el que ens esperàvem. Val. I l'estada aquí a Bèlgica, hi havies estat aquí a Dejan, no? Primer cop. T'està agradant? Has trobat bonic el poble? Portem 3 o 4 dies i la veritat que està molt bé. Has vingut amb la família, oi? Sí, s'ha fet el turista. Molt bé. Doncs res, que acabis d'aprofitar aquests dies i que segueixi anant bé aquest campionat, d'acord? Molt bé, Gràcies, moltes Jordi. gràcies. Vinga, adéu.